Bon vespre, ja tenim aquí el canvi de temps que anunciàvem fa uns dies. Això sí, aquesta línia de front ha perdut molta energia a l'interior de la península Ibèrica i no ha arribat pràcticament en gaire activitat aquí a les illes. Aquestes pròximes hores, pensant que aquesta línia de front ja haurà acabat de passar i, per tant, de cada vegada veurem el cel més estirat. De tota manera, aquest cap de setmana no farà net i la setmana que ve ens haurem de preparar. Ens haurem de preparar perquè sembla que tindrem una sèrie de borrasques que segurament deixaran precipitacions i un ambient bastant més fred. Repassant tot seguit les imatges que m'heu fet arribar avui en el correu electrònic, imatges d'aquest temporal que hi havia, sobretot a Menorca, el port de Ciutadella, ha hagut de tancar-se una sèrie d'hores avui de matí per vent i per la mala massa. Pobla, que se prepara, entre altres pobles també, per les rebeldes de Sant Antoni, que semblava a priori que havien de ser marcades per la pluja, fixeu-vos amb aquestes fotografies, però finalment ha plogut molt poqueta cosa, entre un o dos litres per metre quadrat a tot estirar, que vam amb aquesta imatge de Sencelles, i repassant també quines són les previsions per aquestes pròximes hores immediates i també a primera hora de demà matí fins demà cap vespre. En aquelles bandes on és festiu, per exemple, és festiu demà a Sant Antoni, a tot Menorca, però destaca sobretot la previsió de Ciutadella per aquesta processó dels Trastocs i que aquesta pròxima nit, en principi, no ha de ploure a cap banda de les illes. Podria arribar a fer qualque petita gota cap a Menorca, però en principi no hi ha previsió de pluja. Això sí, ambient fresquet, fins a les temperatures que tindrem a nit. I demà, fins a les 6 del cap vespre, en principi sol i núvols pràcticament pertot, però dues bandes que tenen possibilitat de precipitació. Una a Ciutadella i l'altra també en el sector nord de Mallorca, cap a Pollença. En aquestes dues bandes sí que podria arribar a fer qualque petita brusca. Aquestes pròximes hores acaba de passar aquesta línia de front. De moment avui circulava molt lentament cap a l'interior de la península Ibèrica. Allà sí que ha deixat precipitació, però no ha estat gaire productiu aquí a la Mediterrània. Ara mateix, la part més activa ja ha passat i queden restes de núvols i sobretot un ambient bastant més fresquet. Demà aquella línia de front ja serà història, Mediterrània endins i preparats per rebre aquesta altra pertorbació que arribaria en vista dilluns. Primer s'estrecaria cap al sud de la península Ibèrica i arribaria a les illes provenient de Llebeig, per tant, en principi, en certa activitat. Demà a matí quedarien restes de núvols, sobretot a Menorca, també punts del nord de Mallorca. Qualque precipitació de caràcter feble en conjunt cap a Menorca podria venir acompanyada de calabruix, més sol que una altra cosa cap a la resta de les illes. Demà cap vespre, mateixa situació, sol a Eivissa, Formentera, migjorn de Mallorca, però augmenten els núvols cap al nord, possibilitat de qualque petita precipitació que podria venir també acompanyada de calabruix i no acabaria de fer-ne cap a Menorca. Situació marítima per aquestes pròximes hores, marcades per aquest vent de mestral, força 3 a 5, forta maror, i qualque redol d'ones, sobretot cap al nord de Menorca, que podrien superar 2,5 metres. I segons de previsió per aquestes pròximes jornades, diumenge, dilluns, temperatures sense canvis, però de cada vegada un ambient més gris. No esperant precipitació diumenge, darrera hora podria fer qualque brusca cap a les Pitiuses i ja serien vista dilluns quan aquestes precipitacions fossin més abundants, sobretot cap a Natxut de les illes. Ajudeixem, bona nit.